I d'allò que no es veu, rompiran de saque. El 4 de gener de 2022, la veu de l'ambaixador reial centra l'atenció de xicotets i majors. Les seues paraules transmeten pau i alegria, a tan sols un dia de que els Reis Mags entren a la ciutat a lloms dels seus dromedaris. Foradia, soluciones integrales en enginyeria industrial. Café Barcel, café artesanal de calidad y aroma insuperable. I xiquets, d'edat o d'esperit, bona nit. Us parla l'ambaixador reial. Vull anunciar-vos que ja són arribats ses majestats, Melcior, Gaspar i Baltasar. Van partir d'Orient, terra dels més vells contes, als joncs dels seus camells, ja ni recorden quan. Plegats han travessat cels, deserts i oceans, guiats per un estel resplendent i fugaç. Han tornat a escollir les muntanyes d'Alcoi per poder descansar abans de la nit gran, en què recorreran en unes poques hores tots els indrets del món que voleu, si som mags. A dintre de les bústies que porten les burretes, peticions i desitjos aneu dipositant. Aquesta nit, els reis romandran ben desperts, llegint totes les cartes i preparant els regals. Demà, a poqueta nit, baixaran a ciutat, vestits de pil de vint i amb la corona al cap. L'or, l'encens i la mirra, guardats en petits cofres, seran els primers dons de tots els que vindran. Resten 24 hores, sembla encara molt lluny. Per nosaltres, xicalla, quasi una eternitat. Tanmateix, tot arriba, amb els anys ho entendreu. Vindrà una nova lluna, la nit per estrenar. Els ulls us brillaran més que el foc de les torxes i us bategarà el cor amb l'ànsia dels tambors. Repicaran les dents com fan les castanyoles, no per fred ni per por, més bé d'emoció. I en tornar a casa, si els nervis ho permeten, entreobriu les ventalles de balcons i finestrals i pareu bona taula per amainar la fam, la set i la fatiga de pages, reis i animals. I vindran carregats, si és que heu fet bondat, i d'allò que no es veu, reompliran les saques, car les llars amb infants, sapigueu, en són plenes. I és que, dolces criatures, la màgia sou vosaltres.